Aquest és el volcà de la Crosa. Es troba a Estanyol, entre els termes de Bescanó i Vilobí d'Onyar. Entremig travessa una carretera que uneix Girona amb Santa Coloma de Farners. La Crosa es va formar fa 3 milions d'anys. La grandària del seu cràter és de 1.250 metres i és el volcà més gran de la península Ibèrica. Antigament, el seu cràter estava inundat per aiguamolls. Ara mateix estem dintre el propi cràter que es va fer durant aquells temps. Com podeu comprovar, aquí al meu costat teniu les diferents capes que va provocar aquestes erupcions. Actualment, quan hi ha pluges, l'antic llac del fons del cràter podria reaparèixer per alguns dies. Anècdotes. Amb les aigües subterrànies es produïren un seguit d'erupcions menys violentes que van edificar un petit con dintre el propi cràter d'uns 200 metres. Així s'acaba el nostre vídeo del Volcà de la Crosa. Jordi. Daniel. Gràcies.